Escolta, Sípia, els francesos ja pugen pel coll. Diuen que nosaltres som menys. Els millors soldats del món venen cap aquí per sotmetre'ns i seguir camí cap a Manresa. Mira, acaba d'arribar l'Isidre de Santpedor. Ha vingut corrents des del poble. Què pot fer aquest jove contra el ferro dels francesos? Com els podrem aturar? Quel est ce bruit? Fem que Montserrat parli. Estan aturant, no entenen què passa. Sí. És l'Isidre. Battez en retraite! Arrière! Bravo, noi, gràcies. Déu t'ho pagui, fill. Ara ho entenc. Aquest terreny és ple de roques altes i estretes. El so no rebota un cop sol. Es multiplica, una vegada i una altra. Fa de caixa de ressonància. Mai oblidarem aquest dia. Això formarà part de la nostra història de Catalunya.